El lloc que més m'agrada i on passo el més temps possible és platja, al mar. M'agrada molt mirar el mar perquè em transmet molta pau, molta tranquil·litat i em dona idees noves que, per projectes que jo tinc i les coses que jo tinc en ment, dubtes, m'aclara molt. Barcelona és excel·lent per dues raons. La primera raó, la multicultura que hi ha aquí, quantitat de gent que venen i ens aporten molt culturalment. I segona, perquè jo visc aquí i llavors la millor ciutat del món.